Avui és la cluenda de tot el que és el programa de les escoles catalanes de Tir amb Arc. Llavors el que fem són diferents trobades al llarg de l'any en el que és el període escolar i llavors avui concretament acabem aquí, que serà doncs, la finalització de tot l'any escolar. Són bones per tant a nivell dels nanos que coincideixen amb altres escoles, nanos d'altres escoles, poden compartir, doncs, el meu tècnic em fa anar per aquí, el meu tècnic em fa anar per allà, bueno, i els tècnics en si, que venen a acompanyar els seus alumnes, doncs bueno, poden compartir també experiències i maneres de seguir o la pauta que des de la federació es marca. Jo estic molt contenta de veure com més nou curs i com acaben ara, bueno, un canvi espectacular. Començar que no saben agafar una fletxa, poder tirar 18 metres, sí, molt contenta perquè veus la formació dels nens, nens que potser no encaixen amb altres esports, que no són prou hàbils, o potser molt moguts, o extremadament quiets, veus que en aquella línia de tir s'equiparen absolutament tots. Aquí es poden pujar una mica aquesta autoestima que a vegades els hi falta. Perquè és una trobada on pots millorar el teu tir i millorar la tècnica i conèixer l'altra gent. Doncs a mi m'agrada molt també perquè ens podem trobar amb més gent d'altres llocs i podem aprendre mirant altra gent i m'agrada molt. I hem de crear aquesta base, no en tenim una base molt important, una pedrera que puguem anar tibant d'allà. Comencem amb aquestes escoles, ja tenim el pla de tecnificació amb un tècnic específic per aquests nanos i bé, a partir d'aquí doncs, els nanos aniran passant d'una banda a l'altra per poder millorar i tenir al final una gent que tiri ja en altres categories ja i en competició per evidentment obtenir uns resultats.